Com us explicava, Sant Joan Baptista va tenir que deixar els seus estudis a París i tornar a Reims, a la seva ciutat. Els seus dos pares s'havien mort i s'havia de fer responsable dels seus sis germans. I així ho va fer. Se'n va anar, els va buscar que poguessin seguir estudiant, va procurar que tinguessin on estar i tot allò que necessitessin. Però ell no es va rendir amb la seva vocació. Així que, un cop ho va tenir tot més o menys organitzat, va intentar veure com, des de Reims, podia seguir estudiant per ser capellà. Era la seva gran il·lusió, com ja ho sabeu. Per les coses que volem, a vegades cal lluitar, però això no vol dir que ens hàgim de rendir. Doncs ell va fer això. Va lluitar fins a aconseguir ser capellà. I així va ser. Va aconseguir que l'ordenessin a la gran catedral de Reims. I la seva principal prioritat quan va ser capellà, igual que Jesús, va ser fixar-se amb la gent que més ho necessitava.